I el cos energètic, doncs, hi ha moltes cultures que l'han contemplat i l'han estudiat i han creat sistemes i tècniques com el tantra, com el tao, no? I que bé que puguem aprendre de tot aquest coneixement tan ancestral. M'ha semblat molt tàntric el que deies sobre els cossos, no? La part sensacional, no? Aquest estar present en el que vols fer arribar, el com t'adreces a l'altre, no? Aquest estat de presència, de delicadesa, no? Em sembla resultar molt tàntric. La percepció del cos energètic també s'entrena, no? I s'hauria d'entrenar perquè hi ha tot això que dius tu que obren aquests espais, no? La percepció, l'emoció, la comunicació. Però en realitat el cos energètic el podem sentir quan correm, quan ballem, quan hi ha és l'electricitat que portem a dintre, no? Llavors jo sempre dic, ara tanca els ulls i sent la teva electricitat, sent la teva xispa. I quan pots connectar amb aquestes sensacions, llavors és més fàcil que quan estiguis o amb tu mateixa o en relació amb l'altre, o quan obris el cor, quan obris l'emoció, puguis notar el raig el circuit com passa, no? I clar, la sexualitat és un tema que confronta molt i que entren en joc creences, feridetes, no? Per aprendre a comunicar, que és una part molt important de la sexualitat, comença amb la teva parella, amb altres temes, treballant aquest escolta i aquest jo que necessito, i llavors porta-ho a la sexualitat. Però és que em trobo moltes dones i moltes parelles amb una barrera tan gran, però és una barrera perquè de no recursos, saps? Sí, falta d'eines. Falta d'eines. I també s'ha d'anar canviant aquest sistema intern a l'hora que... Perquè si tu vols comunicar però el que hi ha aquí dins no està ben posat, no està ben integrat, no ho has passat pel cos, és més difícil de comunicar. Sí.